Miri, la llei qualificada de la justícia forma part del paquet de constitucionalitat. És una llei que vam elaborar el Consell Constituent i que vam votar al setembre del 93, igual que la llei transitorietat que ha durat 20 anys de procediments judicials, que la vam fer el desembre del 1993 per adaptar l'activitat de la justícia a les noves normes constitucionals. Són lleis molt importants, són lleis que han ocupat els treballs de 3 governs, el govern Pintat, el govern que jo mateix presidia i el govern actual. Les vam rebre el dijous. Jo ja li diré una qüestió de forma. Em preocupa, i ens preocupa el grup parlamentari que ho vam estar analitzant dilluns, que unes lleis d'aquesta importància constitucional es declarin de tractament pel procediment d'urgència i només s'hagi considerat donar un termini d'esmenes que va fins al dia 29 de gener. Això és una qüestió que ja li dic ara que no accepto i que serà objecte no solament d'una demanda de pròrroga, sinó de revisió mateixa del criteri. Nosaltres vam començar a treballar-hi el dissabte amb un equip assessor, però no estem disposats a treballar una llei d'aquesta importància, estic parlant sobretot de la llei qualificada de la justícia, en 20 dies. No pot ser. Dit això, és una llei necessària, és una llei que hauríem de mirar d'aprovar al mes de març o abril, per tant no estic parlant de dilacionar.